Hola, sóc el senyor Postu, l'administrador dels comptes a les xarxes de Posturets de Lleida. Des d'aquests faig humors sobre Lleida, sobretot m'enric del postureig. He creat 9 xapes amb la venda de les quals s'han recaptat més de 40.000 euros per 8 associacions de Lleida. Soc l'autor del Soc de l'Oest, un dels llibres més venuts al Sant Jordi de 2015. I també miro de promocionar tot allò que té a veure amb Lleida, com quan vaig crear la campanya del Fruita de Lleida Challenge per promoure'n el consum. Cada estiu surt el típic anunci d'algun producte català que mira de mostrar les grandeses de Catalunya, o la zona del Mediterrani. La Costa Daurada, la Costa Brava, ses Illes o Barcelona, tot en platja. Però al final sempre acaben ensenyant modernets a la platja, fent sopars a la fresca i noies ensenyant lo cul amb tanga. A Lleida reivindiquem ser algun cop els protagonistes, almenys un. Jo m'imagino les reunions dels publicistes preguntant-se: «Ei, i per què no l'anunci d'enguany el fem a Lleida?» I algú contestant-li: «A Lleida? Què tenen a Lleida que valgui la pena mostrar? I que què tenim per ensenyar? Tenim un munt de coses. Al nord tenim la Vall de Boí, Patrimoni Mundial de la Humanitat, les estacions d'esquí, el Parc Olímpic del Segre i la Serra del Cadí. Tenim la denominació d'origen Costers del Segre, el turró d'Agramunt, la vedella dels Pirineus, l'oli de les Garrigues, l'oliva arbequina, la figa d'Alguaire, el formatge i la mantega de la l'Urgell i la Cerdanya i la fruita de Lleida. Tenim 2 universitats, la de Lleida i la de Cervera, i 3 grans rius, el riu Segre, la Noguera Ribagorçana i la Noguera Pallaresa. Tenim l'eix comercial de Lleida, un dels més llargs de tota Europa, les seves cases modernistes i els camps elisis. Aquí van néixer el Guillem Viladot, el Josep Guinovar, el Leandre Cristòfol, el Joan Oró, el Roc Pifarrer, el Ricard Vinyes, Màrius Torres, Ili Galla, Manuel de Pedrolo, Josep Vallverdú, Custo Dalmau, Gaspar de Portolà, Jaume Balagueró, Enric Granados, l'Araceli Segarra, Carles Puyol, Saúl Cravioto, els germans Márquez i també el senyor Postu. Tenim lo port de la Bonaigua i lo port del Comte, l'estany d'Ivars i Vilassana, el Montsec, lo túnel de Viella i la Pica d'Estats. Tenim el Parc Cretaci d'Isona i la Conca d'Ellà, el Parc Astronòmic del Montsec i el Centre d'Observació de l'Univers d'Àger. Tenim lo pantà de Rialp, el de Camarasa, el d'Oliana, els dolmes de la Vall del Cabó, la Roca dels Moros del Cogul, el Molí de l'Estígol, els Vilars d'Arbeca i altres jaciments. Tenim el Museu de Lleida, el Museu Morera, la Panera, el Castell de Montsonís i d'altres fortificacions. Tenim la plaça del Mercadal a Balaguer, el Miracle de Riner, el Pantocràtor de Sant Climent de Taüll i la Garrafeta, el Tren dels Llacs. Tenim el Congost de Montrevell, el Parc Nacional d'Aigüestortes, els Encantats i l'Estany de Sant Maurici. Aquí podem fer tot d'activitats com el millor esquí, l'esquí de fons, l'escalada, l'ada delta, piragüisme, branquisme, muixing, rafting i altres esports de risc que acaben en ing. A Lleida tenim la nostra estimada boira, tenim els camps sembrats, els camps segats, les oliveres, els ametllers, els fruiters, els pallers, els terrossos, la vinya, la ginesta, la ruella i els bolets per tot el Pirineu. Tenim l'Aplec del Caragol, la Transegre, el Carnestoltes de Solsona, la Fira de Tàrrega, la Fira de Sant Miquel, la Fira de Sant Josep, la Fira de Titelles, l'Animac, el Festival Internacional de Cinema Llatinoamericà, el Mercat Romà de Guisona, la Fira Medieval d'Anglesola, la Passió i l'Aquelarre de Cervera, els Tres Toms, el Segar i el Batre de la Fuliola, les Falles d'Isil i Taüll i la resta de festes majors. Tenim la serralada de Montroig, les homilies d'Organyà, els Rallers, les cabanes de volta, les teulades de pissarra, les restes romanes d'Isona i Guisona i l'aiguabarreig al Baix Segre. Tenim el Castell de Mur, el Turó de Gardeny, la Suda i la Seu Vella, el millor monument del món, que tant de bo esdevingui Patrimoni de la Humanitat ben aviat. A Lleida tenim tot això i molt més, i n'estem lleidatanament molt orgullosos. Si tu també n'estàs, comparteix aquest vídeo i ensenya'l a tots els teus amics. Gràcies, Postu Sister. Boníssima. Hola, sóc el senyor Postu, l'administrador... Espera, serà molt complicat això. Hola! Ja estava. El Carles Puyol, Saúl Cobroyo... Clar, se veu com si em fes un son. Carles Puyol, Saúl Cabroto... Cabroto... És el mateix, mare. És que quan fan els Tres Toms fan la fira medieval. No sé, no toquis tant la pera i el meló d'Artesa i el no sé què, pues se poden dir un milió de coses. Gràcies, Postu Sister. No, la mossegada, hem fet trampa, Molt bona. Hola. Molt bé. Tenim la platja de Cambrils, tenim la platja de Salou. Quan falta per al plec? Volem que l'Aplec duri una setmana. Volem que l'Aplec... No, que se m'enfaden a la fe, que se m'enfaden. Ja està. Adiós.